8.250.000 euros. Aquest és el nou preu de sortida de l'antic iot Fortuna, ara Foners, un preu que arriba dos mesos després que es posés a la venda per 10 milions d'euros. Així ens ho ha confirmat l'empresa encarregada de la seva venda. Diu, però, que aquesta xifra és negociable. Diuen que estudiaran qualsevol oferta que se'ls presenti, sempre i quan aquesta sigui seriosa i malament estigui per davall d'aquests 8.250.000 euros. Serà, en tot cas, la propietat la que tindrà la darrera paraula. No hi ha límit de preu, tampoc no hi ha límit de temps. Ens diuen que un vaixell d'aquestes característiques, que han qualificat d'únic i de molt especial, pot tornar-se a vendre's un any sencer. I el Foners només du dos mesos a la venda aquí a Port Adriano, a Calvià. Durant aquest temps hi ha hagut persones interessades, hi ha hagut ofertes damunt la taula. El Manco 5, segons va confirmar en el seu moment Fundatur, són alguns dels que han pogut visitar l'interior del iot, cosa no apta per tothom, però avui, gràcies als companys del diari El Mundo, han pogut conèixer i veure en detall l'interior del iot que va ser del rei Joan Carles fins ara fa un any. Hola. Buenos días, ¿podemos pasar? Sí. Per travessar aquesta passarel·la que du a l'antic Fortuna, s'ha d'acreditar que tenim diners per comprar-lo. Tot i això, el diari El Mundo ha aconseguit mostrar una visita exclusiva, a través, això sí, de càmera oculta. La visita arrenca a la sala principal. És el capità del vaixell qui s'encarrega de donar totes les explicacions sobre característiques i prestacions. Televisió, mucha iluminació, tanto artificial como puede ser la luz. Ell fa de guia, obre armaris i mostra la vaixella. Platos, vasos, cubertería, hay mucho espacio. Un detall que repeteix contínuament. Sobre todo en los yates hay el problema del almacenaje. En este hay infinidad, hay mucha cantidad, entonces almacenaje, infinidad, cantidad por todos lados. La visita continua per les cabines. Hi ha quatre dormitoris dobles. Aquest, el de l'armador, és el que utilitzava el rei. Este es el único que tiene dos, digamos. Tiene un aseo y en este tiene aseo más ducha. Es la habitación principal. Esta es la habitación del armador. Continua pel pont de comandament. Está totalmente equipado con todos los sistemas. I d'aquí a les zones de servei. Horno también de vapor, lavavajillas, equipado totalmente. Dos neveras. Després descobrim les zones destinades a la tripulació, més petites i austeres que la planta principal. Són tres camarotes. Este seria el camarote del capitán. És ara mismo posar un poquito de cosas porque es donde nosotros estamos. Ja a la part exterior, el capità ens descobreix detalls d'autèntic luxe. Se introdujo mucho peso en el interior por el tema de la madera en los comedores y demás, entonces tuvo que aligerar y se tuvo que poner titanio. Es mucho más caro, pero es un elemento que la oxidación no le hace efecto y... Un vaixell únic que cerca comprador. Tota la proa, tenim una zona de solarium aquí. L'antic iot Fortuna, ara Foners, està amarrat aquí a Port Adriano des de finals del passat mes de març, a l'espera de trobar comprador. L'empresa encarregada de la seva venda ens ha dit que a partir d'ara el que farà és una campanya entre tots els seus contactes per anunciar aquest nou preu, que recordem és de 8.250.000 euros, per així donar un nou impuls a l'operació.